Bé, Toni, escolta, t'hem fet venir perquè estem preocupats. Com et trobes? Ara, què fas en aquestes hores mortes des de que es va acabar el piro audio musical aquell? Bueno, pues, primer lloc, que tinc molta feina de l'altre, diguem-ne. Que has deixat una mica a banda aquest any. Bueno, sí, una mica sí, la veritat és que sí. No diguis això. I ara exerceixo més. Ara controlo més el que fa la gent que treballa amb ui, mi. Sí, ah, sí? Saps? Ah, molt escolto bé. Escolto més les coses. Escoltes la ràdio. I, no negaré que ha estat un alleujament, perquè han estat uns anys i mig molt intensos, però també, bueno, la morrinya també hi serà, sobretot per l'equip amb què he treballat, que és esplèndid. Però quan t'ho encarreguen, sí, és una d'aquelles coses que dius, i això... Això per on es comença? Sí, sí, sí. Sí. I què hem de fer? Un atac de pànic, sí, sí, sí. Sí, però vaja, tenint la sort de... jo no arribava sobre terreny erm, diguem-ne. Jo arribava a l'Institut de Cultura de Barcelona, que és un organisme, diguem-ne, molt ben greixat, que es passa l'any muntant coses com, no ho sé, les festes de la Mercè, o el grec, o la cavalcada de Reis, o la festa de la poesia, la setmana de la novel·la negra. És un equip de gent molt preparada que m'han portat com si fos un bebè al començament. Escolta, ja que estàs molt ficat en tot el que va passar el 1714, sí, nosaltres avui et volem proposar un repte. Volem saber què en saps del 1715. Oh! Vinga! Yeah. Benvinguts! Bienvenido. Farem un rotllo concurs, eh? T'anirem dient algunes efemèrides i tu ens hauràs de confirmar quines... No sé res de 1714 cap aquí. Clar, a mi em passa amb Mataró, eh? Totes les estacions que hi ha després de Mataró, del tren, no sé quines són. Magnífica metàfora. Sí, has vist? Doncs a veure, vinga, escolta, farem un concurset, tu ens ho confirmes, eh? Primera pregunta. El 1715 es redacta un informe al Consell de Castella, on es recomana la prohibició del català a les escoles. El 1715 els bastoners es posen picarols als turmells pel primer cop. O el 1715 neix Jordi Hurtado. Pastagant-se. La, has dit la, 1715. Es redacta un informe al Consell de Castella on es recomana la prohibició del català a les escoles. Es recomana que s'introdueixi el català con las providencias más templadas para que se consiga el efecto sin que se note el cuidado. ¡Sí, senyor! Oh! Molt bé, molt bé! Jo pensava que això era la llei verd. Molt bé, molt bé. No, la llei verd se nota el cuidado. Li direm bastant més llestos del 1715. A veure, a veure, vinga, una altra, una altra. De moment excel·lent, eh? Gràcies. Miquel, m'ajudaràs, eh? Endavant. I tu, Miquel, no has acabat, també? Bueno, un altre dia porteu el Mikimoto. Vens que et preguntem si has acabat. No, en Miquel no acaba fins Nadal. Ah, sí. El centenari de la Generalitat va de gener a desembre. Aquí hi ha hagut com un decalatge, diguem-ne. Però bueno. Perquè ja m'anava millor que va sí. Per Nadal. Clar, clar, clar. Perquè farem el final de... Molt bé. Amb el temporada. Amb el piro musical de cap d'any. Portal de l'Àngel amb les campanades. I a partir d'ara, de què aniran les exposicions a Catalunya? I els llibres. I els llibres. Clar. I els programes. Va, anem a la pregunta del Toni, va. El rei Sol, Lluís XV, de França. 14. Lluís XIV. Ostres! Mec! Ostres! Li donem per bona ja abans de fer-li? Sí, sí, va. Un aplaudiment per Toni Soler! No fem ni la qüestió. Hem quedat tan malament. Home, tio. Va. Vinga, va. Pues aquí lo ponía claro. Luis Xiu. Espera. Sí, m'he equivocat, No sé llegir números romans. Vinga, anem per la tercera. Ja em porta dos de... Dos. Tres de dos, eh? Porta tres de dos. Tres de dos. Sí, sí. A veure, el 27 d'abril de 1715 executen el general Moragues. El 28 d'abril de 1715 executen el general Moragues. O el 29 d'abril de 1715 el general Moragues executa Felip V. Pastagant-se. És la O, la B, però jo no sé... Ah, el dia exacte no el sé. Ui, no sap! La? Sí, senyor! Bravo! 4 de 3! Bona, efectivament. 4 de 3, eh? El dia de la Mare Déu de Montserrat, el general Moragues fou executat per les tropes de Lluís XV. Correcte. 14. Ai, 14. 14. Por Mariquita. Va, última pregunta pel Toni Soler sobre el 1715, va. A Lleida, un grup de pagesos tomben tres carros de fruita a la franja, cremen les rodes i fan el primer aplec del cargol que aprofitant les brases. Què he de dir, ara? Si és veritat o no? Hi ha tres opcions. Quina és la bona. Sí. Aquesta és la primera. Segona opció. El comandant militar de Berga redacta un informe on subratlla el descontentament dels bergadans enfront les contribucions que se li han impuesto per orden del rei. Anti tot, no fa cap concert. O s'inventen els pronoms febles. La B. El comandant militar de Berga redacta un informe. Segur? Sí. És la teva última paraula? I en Titot no fa concert, segur? I en Titot no fa concert, seguríssim.
Sí, senyor, s'ho ha sabut tot també en el 1715. És que per tant, podíem fer l'obra. Sense èxit, sense èxit. Quin moment recordeu especialment de la vostra infantesa i per què? Infantesa? Ah, no. Sí. Ah, no, no. Que... Bueno, que era un orla, infantesa? Sí. Ah, no, no. Bueno, la vostra de la infantesa... primera vegada que es van associar, hauríem de dir, això, o què? De quan us veu conèixer. Us vau conèixer. Ah. Éreu tres tios per sèrios. Exemple, llavors, per exemple, per exemple. No, no érem tres tios sèrios, érem tres tios que treballàvem en lo sèrio. Sí. Però no, de sèrios ja no ho érem molt. Però bueno, els continueu sent, eh? Jo, el primer record que tinc d'ell és en algun autocar, en algun míting, durant una campanya electoral. Enviat, que vau coincidir, tots tres com a periodistes. Enviats pels nostres respectius mitjans, i en l'autocar érem com en el col·le. Érem els que seguíem al darrere a fer... A fer juerga, no? Quin partit cobríeu, quin partit? Jo recordo molt l'Oviol, Convergent. Sí, sí. Tu imitaves a l'Oviol? No, no, perdoni. Havia, no, imitava ell. El Raimon Oviol s'ha dit. Havia cobert campanyes de l'Oviol. Sí, jo també. I de Convergent. Jo recordo un partit de futbol que vam fer amb una campanya que cobríem a l'Oviol, periodistes contra polítics. Casats, periodistes contra casats. I el Toni i jo anàvem al mateix equip de periodistes. A mi em va pagar una patada en soletura, com el Chelsea. Oh, què? Sí. Però, sí, sí. Ella, bueno, tu, o vaig tu caure amb ella? Te, vaig, bueno, vaig quedar ella, tu? Una mica. Sí, sí. Ella. Sabia que eres de l'Espanyol. Era comunista. Deuria ser això. En aquell moment era un escenari realment irreal. Sí. I va haver bastant de temps en què no funcionava, a més a més, va, o sí? O de seguida jo, va funcionar. Jo estava, no, un dia, jo estava en un diari que va tancar, que seria l'Observador, com que no vaig trobar feina de periodista, sí? Tot i que era molt bon periodista. Home! No em vaig trobar feina i em vaig posar a fer de guionista. I després de moltes... bueno, en fi, d'algunes peripècies... Jo estic molt preocupada per tu, eh? Ai! Sí. Perquè avui em mirava Oriol Junqueras i, de fet, heu fet una evolució bastant similar, eh? Atenció, atenció. Cap a on? Posa música d'atenció o alguna cosa. Cap a on? Vista de la ràdio... Però si s'ha trimat el Toni. No. Bueno, Junqueras és del món universitari. I jo no ho he sigut mai del món universitari. No he sigut ni quan estudiava. Jo tu no et veig amb la camisa negra, la corbata vermella aquella que portava. Ai, calla, calla, calla. La gràcia està quan ja esteu tan a dins del personatge. Jo a vegades m'hi trobo quan treballo amb vosaltres aquí, i suposo que també li passa a l'Enric Lucena, que veig que els personatges estan a dins vostre, van sortint de manera natural les paròdies. Sí, sí que em passa, no? A mi. Això, sí. Et passa, Enric, això? Sí, sí, la pregunta no era per a mi, però sí. Home, això és un gran què, perquè no cal que et plantegis moltes coses, que facis una reflexió prèvia, sinó que ja et surt el personatge. I això, vaja, suposo que parlo per mi, però crec que el que li deu passar igual, et passa amb alguns personatges, no amb tots. N'hi ha alguns que els tens més interioritzats, això està clar. Sí, sí. Aquesta etapa serà la més complicada pel Polònia? La que ve ara? Sí. Etapa o està sent, vaja. És una etapa complicada per tots, perquè la temperatura política ha pujat, és la més complicada, però també és la més apassionant. Això qualsevol periodista t'ho diria, nosaltres sense ser-ho, intentem reflectir l'actualitat i, per tant, també suposa una dosi superior de risc, si ho vols dir així, però també a la vegada és molt apassionant. I al final heu decidit que hi posareu música, tot això, perquè esteu assajant com uns bojos Polònia el musical, sí, no? Sí, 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 sí. Sí. El 7 de novembre s'estrena, això? No, el 10... El 7 ja la primera prèvia. A veure, és que us volia fer una reflexió sobre la data. 7 de novembre. El 7 de novembre hi ha una... Aquí se li acut dos dies abans de la consulta. Deixa'm parlar, sembles l'Anna Pastor. El 7 de novembre hi ha la primera prèvia. Sí. I l'11 de novembre veurem una obra de teatre escrita per en Jordi Galzeran, sí? En Toni, en Jaume Buixó, el Pau Escribano i la Júlia Cot, que és una comèdia molt divertida que passa en un hotel de Barcelona, sí? En un escenari hipotètic, i que hi ha cançons entremig, també. I serà el Poliorama. Oye, una cosa. Porta l'organització. Se está esperando que salga, que vostè aparegui, sí. Sí, jo trobo que ja triga, en una rueda de premsa. Ara vini, ara comença, ara comença. Escoltem-lo. No, ara comença, no. Ara. Així. El sentim en directe. Sí, ese soy yo. Esa manera.